jo espero que com a inversora aquests diners que inverteixo creixin, com és molt lògic. Però un inversor el primer que pensa és que poses uns diners allà perquè després això creixi, perquè si no te'n vas a especular. O sigui, jo vull que sigui una empresa que dona diners, però no especulatiu. A part que és molt transparent perquè ara actualment si tu vas a un banc et diuen vale, si no vols tenir comissions ens has de domiciliar els impostos. Vas repartint l'IVA per aquí, l'IRPF per allà, perquè no et cobrin comissions. 11 té un projecte molt ben planificat i molt ben explicat de ja les comissions que es cobraran, independentment de si en les empreses tu pagues els impostos a través d'ells o no, cada transacció val tant, cada cosa val tant i cada cosa val tant. I això està escrit allà i ja està. La persistència. Jo sóc d'una manera que no, que si començo un projecte i si començo una cosa, ho treballo. I sí, un dia em van definir com a persistent, doncs vaig penso, doncs mare, defineix-te també com a persistent. Som honestos i ho hem de dir. Jo dic honestament que ens considerem honestos, som una empresa de servei, perquè no us imagineu la gent, els problemes que li ocasiona un cotxe espatllat. Si nosaltres ens hi veu una persona i ens diu que m'ha espatllat el cotxe, haig d'anar a treballar. Aquí no hi ha transport públic, perquè no n'hi ha per anar a les zones industrials. Si no m'arregleu el cotxe, no puc anar a treballar. Si no vaig a treballar, no cobro. Clar, què has de fer? Penso que el més intel·ligent és dir, doncs vale, vés i quan puguis ja ens pagaràs. Com si ens vols pagar un tant cada mes. I empresarialment ens ha resultat.